I eixos diners. Si això 5.500 milions d'euros que s'injecten en el Banc de València s'havenen injectat en el Banc de València i en el seu grup, que era Bancaixa, haurem pogut tindre una entitat financera que s'haurà pogut mantindre en València, el rescat haurà sigut molt més eficient, el costos per l'erari públic haurà sigut molt menor i jo crec que per lo menos la indústria i el sector turístic i agrícola de València haurà pogut tindre molt més fàcil el finançament que molta falta li fa.